Vale, doncs ara estem a Narbona, que no tinc ni punyetera idea d'on és, però és molt, no sé, parisenc. He estat 2 vegades a París, o sigui que tampoc tinc ni punyetera idea de què vol dir parisenc, però bueno. Però l'arquitectura és així com a guai, plena de cosetes boniques. I ara busquem un lloc per anar a dinar. Perpinyà, amb un hotel hiperamericà, American Mom. No sé si ho veieu, però aquí tenim el famós advocat Bobo Perpinyà. Que se jodan los coches. ¡No! M'he marejat. Hem trobat la civilització amb una tenda de Warhammer. Uai, va, una motxilla de la Game Boy. Som diumenge a la nit, és l'última nit que passem aquí a la Catalunya Nord o sud de França, o com li vulgueu dir. Dormim a Perpinyà i demà ja tornem cap a... suposo que anirem cap a Girona i anirem baixant. La veritat és que he gravat un munt
de material. És probable que acabi fent gairebé 4 blocs diferents o una cosa així. No sé què és això d'aquí, però mola un una piràmide de llum vermell. Però espero que us estigui agradant com queden els videoblogs i ens veiem demà. Vale.